aquí hem començat com si fos el Pirineu català, ara ja som al País Basc, més amunt, Roques de Montserrat, i més amunt, ja ho anirem veient. Ramon, em sents? Vas apurat, eh? No, tinc els dits. Fita, eh? Sí. Vaig cardat de mans. I això que de nit, aquest tema, no em passa normalment, eh? Dormint amb els guants. Calor perquè estem molt cardats. Bully, ratatat, I'll strap ground, hey!